Hola, què tal? Em dic Estefi, soc de Barcelona i fa aproximadament un any vaig decidir venir a viure a l'Empordà amb la meva parella, buscant sobretot una vida més pausada, més tranquil·la, de poder connectar amb un entorn rural, a tenir a l'abast productes de proximitat, productes de temporada, i farem aquests vídeos perquè veieu que persones com jo, que professionalment no em dedico a la cuina, podem fer elaboracions tradicionals de tota la vida i amb ingredients que tinguem a l'abast, que tinguem a casa, amb un resultat, jo us dic, que us encantarà. Ens trobem en ple hivern i per la nostra elaboració d'avui farem servir productes de temporada com el porro, la col lombarda i els naps. I el que farem serà encurtir-los. Ens serveixen tant per un aperitiu com per acompanyar una carn, si volem picar alguna coseta així nutritiva entre hores. Començarem amb tots els ingredients que porta. Es recomanen de 2 a 3 vinagres perquè tingui una miqueta així de sabors diferents i de més. Jo en aquest cas he utilitzat vinagre de Mòdena, vinagre d'arròs i vinagre de vi blanc. Oli de sèsam, oli d'oliva. Anem amb les espècies. Jo he fet servir el pebre amb gra i bitxo. Si no us agrada el picant, no el feu servir. A mi m'agrada una miqueta així un toque amb alegria, spicy, que si no us agrada ho podeu canviar o per llimona, una pell de llimona, per una rameta de canyella, vull dir, hi ha opcions. All i gengibre. El gengibre també és un pèl picant, però és molt més suavet. El sèsam dona un toc així torradet, un grapat ben generós de sal i un altre de sucre. 2 fulles de llorer. Com veieu, jo tinc els naps, la col lombarda i el porro. Podeu fer cogombre, pastanaga, inclús aquests rabats petitons. Pel que fa als estris, un parador, un ganivet. Els 2 pots són els que esterilitzarem aquí dins. Aleshores, la olla estaria bé que fos d'un tamany que veiem que agapiguen els pots, unes pinces per treure'ls aquí dins quan això bulleixi, culleres i draps. Per esterilitzar els pots, el que farem serà rentar-los amb sabó de rentar els plats i després els posarem a una olla, els enrotllarem per una banda i per l'altra perquè quan bulleixin no es toquin i no s'arribin a trencar. Cobrirem tot d'aigua fins a dalt i posarem a bullir. I s'ha de deixar 20 minuts. I després agafarem amb les pinces, una per no contaminar-los i 2 per no cremar-nos les mans, i els deixarem a sobre d'una reixa on hem posat una miqueta de paper perquè s'assequin. Aprofitarem per netejar les verdures, començarem amb el porro. El que us recomano és fer un tall així a llarg i treure les 3-4 primeres capes, d'acord, que són les més dures. Tallarem en rodanxetes d'aproximadament un dit, reservem aquí i anem posant tot juntet. Els naps, amb l'ajuda del pelador, anem pelant. Com veureu, el nap l'estic tallant més finet perquè al no tenir capes, igual que el porro, no tinc aquesta entrada pel vinagre i per totes les coses que li afegirem. Llavors, el que ens interessa és que tots estiguin cuinats igual i es cuinin sobretot al mateix temps. Molt bé, doncs, agafarem l'últim ingredient, la col lombarda. En aquest cas, traurem la primera capa, farem uns talls una miqueta més primets, ja que aquesta verdura és un pèl més consistent que les 2 anteriors. Un cop tenim totes les verdures tallades, el pròxim pas serà remenar-les una miqueta i a continuació començarem tirant un grapat ben generós de sal. Farem el mateix amb el sucre, agafem així sense por i vinga, cap a dins. Tornem a remenar, ara que ens cobreixi una miqueta totes les verdures. Si veiem que ens quedem curts, no tingueu por de tirar-li sucre i sal. Sí que és important que les proporcions siguin iguals. Si veiem que anem tirant grapats de sucre, el mateix amb la sal. A base que anem remenant, sembla que hagin tirat una miqueta de líquid o aigua. Això és perquè el propi aliment està deixant anar tota aquesta aigua arrel de tirar-li sal i sucre. Llavors aprofitarem per tirar tot el que són les espècies, una guindilla, pebre en gra. Agafarem les 2 fulles de llorer, no cal partir-les, cap a dins, el dent d'all, que pelarem prèviament. Afegirem el meu toc oriental particular, fem unes 3 rodanxetes, no cal que el pelem. I deixarem reposar uns 15-20 minuts aproximadament. I el següent pas serà colar-la. Posarem el colador aquí a l'altre bol i el que farem serà, amb el vinagre de vi blanc, li afegirem un
xorrito petit de vinagre de Mòdena, vinagre d'arròs. Més del mateix, barrejarem amb una cullera i les barrejarem amb el líquid de la verdura. Podem remoure una miqueta més, que s'acabin d'ajuntar el que són tots els líquids. Anirem a buscar els pots esterilitzats i començarem a muntar-los. El llorer una miqueta aquí, i ara omplim fins a dalt. Una cosa molt important a l'hora de que ens durin més aquestes conserves és omplir bé els pots. És a dir, com menys aire hi hagi dintre de la conserva i d'aquest pot, més ens aguantarà. Afegirem el sèsam. Es pot afegir des de cardamom, canyella, si tinguéssiu en rama, inclús un gra de cafè, que sona estrany però també li dona un toc així especial. I ara passarem a tirar el que és tota aquesta barreja de vinagres que hem fet, amb una miqueta de cura. I ara ja sí, us vull donar un últim consell que consisteix en posar una miqueta d'oli, tant d'oliva com de sèsam. Això crearà una pel·lícula que ens conservarà tot l'interior molt millor. Els podem consumir ja si volguéssim i poder-les consumir d'aquí uns mesos. Sí que és veritat que un cop oberts a la nevera ens duraria en un parell de setmanes aproximadament. Us he volgut ensenyar aquesta tècnica perquè personalment per mi és una manera molt original de poder menjar el que són productes de temporada durant qualsevol època de l'any. Espero que us agradi.